Ara us proposo un joc d'estratègia. Suposo que molts de vosaltres ja els coneixeu. És el típic 3 en ratlla. Jo he fet un, com sempre, darrere de fulls reciclats, i mireu bé, he dibuixat les línies i he donat una mica de color als puntets per on passarem. Què necessitarem? Bueno, jo per utilitzar una cosa nova he agafat les petites xutxes dels meus gossets i he agafat 3 de cada color. Com es juga? Aquí normalment jugaran 2 jugadors, d'acord? Començarà una persona, ja recordeu que per començar podem fer tries, podem fer cançons, podem fer rifes, el que vulgueu, d'acord? I llavors començaria una persona, el posaria per exemple aquí, l'altra persona el podria posar... Perfecte. Ara em tocaria a mi, doncs jo el podria posar per exemple aquí. I es tracta d'intentar que l'altra persona no es faci les 3 en ratlla. Fixeu-vos ara, si jo me la poso aquí, guanyo, però pot ser que no em doni compte perquè estigui pendent de l'altre. Li he d'impedir que ell faci. En aquest cas, jo aquí hauria guanyat, perquè ell no s'ha fixat, però si jo no m'hi fixo, li he petat la jugada. Hauria de tornar a moure les fitxes com vulguem. No podem fer salts, d'acord? Sempre és al continu. Que vagi bé la partida!